Hola, sóc la Maria i benvinguts a Compostatge. Volia començar per presentar-me un altre cop perquè fa molts mesos que no penjo cap vídeo, que us explicaré el perquè després d'aquí uns minuts. Em dic Maria, soc del Poble Nou, Barcelona, tinc 15 anys i ara mateix soc una estudiant d'intercanvi a Fort Collins, Colorado, als Estats Units. Fa uns mesos vaig venir aquí com a una estudiant d'intercanvi, com he dit, a una host family que al final em vaig canviar. Una llarga història, va ser una de les raons per les que no vaig penjar res. He passat aquí tot l'any i ara encara em quedaré aquí fins al final de curs i llavors ja tornaré a Barcelona. Aquesta nova host family són el pare, la mare i llavors són 3 fills. Un d'ells està a l'Air Force, per això tinc un lloc per quedar-me aquí. Són encantadors. Tinc un gos que ara mateix us insertaré una foto aquí o alguna cosa perquè ara mateix està descansant al meu costat. També tenen un gat que es diu Oscar i m'encanta. Ara que m'he introduït una mica us explicaré per què no he penjat res. Primera raó, per al pal. Sincerament no m'esperava que haver de gravar, editar i tot fos tan pelós. I a mi m'encanta fer vídeos i editar i tal, però és com que havent-me d'adaptar a les condicions d'aquí, haver de passar per tot l'estrès de canviar-me de host family i tot això és que sincerament em va afectar mentalment molt. Una de les altres raons és perquè he estat molt ocupada amb l'institut i tal. Vaig ser la mànager de l'equip de bàsquet, ara estic a l'obra de teatre de l'institut, vaig participar al concurs de talents, vaig quedar tercera, i moltes altres coses que després aprofundiré més en potser vídeos següents o fins i tot en aquest vídeo. I això és un resumet del per què no he penjat res. Ho sento molt, però ja us ho compensaré, us explicaré d'aquí un minut o així us explicaré el per què us ho compensaré. Una de les altres coses que us volia dir en aquest vídeo és el meu pla per d'aquí endavant, perquè m'he adonat que és molt més pràctic fer vídeos curts de potser 5 minuts de blogs, o sigui, super short blogs, saps? En plan, super curts de, jo què sé, un dia a la meva vida, un no sé quantos, o un Q&A o alguna cosa així, perquè així serà molt més pràctic per mi i per vosaltres perquè voldreu veure'ls, bàsicament. I ara el que faré serà adjuntar-vos una compilació de vídeos i fotos que he fet durant aquests mesos que he estat absent de YouTube i tal, per així ensenyar-vos una mica el que he estat fent i ensenyar-vos com realment, com aquest seria com l'equivalent als mini-blogs i per això és com una compensació perquè sincerament em fot pal editar molts vídeos, ara que tinc com gravats com 20, no gràcies, però bueno, això, que ara a continuació us afegiré una compilació de vídeos i fotos que he fet durant aquests 5 mesos que he estat absent i que realment són l'hòstia i que us volia ensenyar i tal. I això, ara us els inserto. Endavant, aquí els teniu. You're not in that video. I'm sorry. Debemos conseguir firmar el És que és molt flipant. I ara just també això que és normal i que això no és bé.
like. The next guided tour that takes you inside of the Chinese theater will be starting in 15 minutes. Gràcies per veure el vídeo. Sé que és molt cutre i que us mereixeu més, però d'aquí endavant hi haurà molts millors vídeos. Penjaré potser vlogs curtets, coses així. No us deixaré sense contingut, that's for sure. Però bueno, que no us oblideu de seguir-me a Instagram, de subscriure-vos a aquest canal, doneu-li like al vídeo. I a Instagram he penjat el vídeo sencer de la meva actuació al Talent Show. Com m'he dit, vaig cada tercera. Si voleu veure'l, aneu-me a seguir a Instagram i el tindreu. I això, gràcies per veure el vídeo i fins una altra. Adeu!